La primera d'aquestes històries me va passar a mi, una nit en una festa. Aquesta obra no té un final. I no té un final perquè aquestes històries passen. I mentre segueixin passant, n'haurem de seguir parlant. Y acompañamos. Bonita, me gusta, me siento cómoda, pero hay control. Sí, o sea, tu ets de ses illes, Com molen ses illes, Que guai. I tu què vas pensar en aquell moment? No sé com explicar-ho, però com sense un consentiment previ. Que la Marta no em contesta. Crec que m'ha bloquejat. Deixa-la estar. Sí, ja, però per què no em parla? I és que una amiga meva, la Marta, em va explicar que la nit abans havia patit una agressió sexual. Jo tanco els ulls i m'hi aprop, i mos acostam, i... En canvi, el consentiment també mola. No vol dir, sí, vull. Voler follar. Y yo con el tiempo me di cuenta que ese comentario que hice no estaba bien. Una cosa que te puja, que te puja, que te puja, que te puja i... Sí! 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 Però no sempre és així.